Si Francesc Pujols deia que el pensament català rebrota sempre dels seus il·lusos enterradors, avui qui encarna aquest pensament català més desacomplexat és el Front Nacional de Catalunya. Però això ve de lluny. Cal pensar que el 27 d'abril de 1947, quan el nacionalisme català estava exiliat dins i fora de Catalunya, uns patriotes catalans i el Front Nacional de Catalunya decidiren penjar una senyera enorme del gorro frigi, aquesta agulla tan nostrada i tan reconeguda aquí a Montserrat. Doncs bé, si ets un patriota català, un nacionalista i independentista, cal pensar que tens l'oportunitat aquest 14 de febrer de votar una formació que encarna tots aquests valors que avui en dia s'han anat esllanguint. Per tant, allibera el teu país amb el Front Nacional de Catalunya.